Bé, aquesta segona jornada de sostenibilitat i turisme a Santa Susanna ens hem centrat en parlar d'aquest binomi, no? Canvi climàtic i economia circular, un context que ens demana ser molt conscients, molt responsables en com gestionem empresa, com gestionem destinació, i a la jornada el que hem fet és organitzar-la a partir de 3 taules rodones en les quals hem parlat sobre els 3 principis de l'economia circular. En primer lloc, hem parlat de com podem actuar des del disseny de les experiències, de les destinacions, dels establiments i actuar en la circularitat. Hem parlat també de com gestionar el malbaratament i gestionar els residus. Hem vist exemples boníssims de com a partir de material reciclat podem estar generant un nou ús a través de productes, i en darrer lloc hem parlat de com podem regenerar els ecosistemes naturals, que és un dels principis de l'economia circular. Tot això gràcies a excel·lents ponents que ens han acompanyat, 12 perfils, entre hotelers de la ciutat d'aquí de Santa Susanna i de la comarca, hotelers de Barcelona i experts en àmbits de gestió agrària, experts en àmbits també de canvi climàtic, d'economia circular, que jo crec, com deia quan hem tancat, doncs que ens emportem molt de coneixement, que és el propòsit de les jornades d'aquí de Sostenibilitat de Santa Susanna, i moltes reflexions per entre tots construir un millor desenvolupament turístic. Jo crec que la taula vinculada amb el que és el canvi a través de l'eliminació de residus ha sigut molt pràctic, perquè hem tingut 4 ponents que han explicat de manera explícita el que significa, amb casos molt concrets, per un costat, un tema d'una assessoria mediambiental on els residus plàstics, sobretot, es convertien a través de la circularitat en productes concrets i tornaven, diguéssim, a la circularitat material. 2, han tingut el cas d'Alegria Hotels, on una cadena amb 22 hotels ha demostrat tot el que estan fent a cada un dels seus hotels en tema economia circular, i sobretot entenent que són de Santa Susanna. 3, hem tingut el cas d'un hotel urbà on ha explicat molt bé el que significa una circularitat vinculada amb la matèria orgànica i el compostatge que generen, i que no només l'utilitzen per abonar la seva jardineria, sinó que a la vegada venen el mateix compostatge, és a dir, economia circular. I quart i últim, estan parlant d'un dispositiu que ha portat de Swifton, un dispositiu que el que fa és una dutxa de 4 minuts, però que sobretot hi ha la comunicació d'aquest element per poder, òbviament, estalviar aigua. Doncs la taula rodona 3 ha tractat sobre la regeneració dels sistemes naturals, que és el tercer principi de l'economia circular, i bàsicament com podem generar efectes positius per l'entorn natural i tot l'ecosistema, que és la nostra principal aliada per fer front al canvi climàtic. I en aquesta taula rodona hem vist 4 exemples de com aplicar aquest principi en diferents àmbits. Hem vist des d'un projecte impulsat des de l'administració pública, un altre cas en un hotel urbà de Barcelona, i després hem vist 2 casos molt relacionats amb la producció alimentària i la naturalesa del món agrari.